El dissabte 18 d'abril farem la segona semifinal en la Vall d'Uixó, la segona semifinal del Deep Cuts Music Festival, a la que participaran els grups Ángel Cerezuela, Claim, Weol i Malditos Bastardos. Després de la primera semifinal em van veure que els grups, per ser joves, tenien molta, molta qualitat. Esperem que aquesta segona semifinal també tingui molta qualitat els grups que participen i que la gent, el públic que assistisca, pues, que disfrute de la música que ofereixen estos quatre grups a la Vall d'Uixó. En la primera actuació va vindre molta gent, la veritat és que va haver una assistència de públic important i esperem que també en la Vall d'Uixó la gent s'anime a participar i a recolzar els grups joves de la nostra província.